Molt bon vespre a tots i a totes i molt benvinguts a aquest claustre del monestir de Sant Cugat. Especialment és per mi un honor avui comptar amb la vostra presència, amb la d'aquest cor en el qual he vist alguns santcugatencs, alguna santcugatenca, i també tenir-vos a tots avui aquí, especialment a l'Adelaida, benvinguda. Ja sé que ja hi havies estat aquí, m'ho has explicat, en una ocasió precisament en el cas del vostre matrimoni, perquè us veu casar aquí al monestir de Sant Cugat. Realment el monestir és preciós i porta molts records i molt vius per a molta gent. I bé, nosaltres, des de Sant Cugat, som una ciutat que el que volem és donar a conèixer la nostra cultura, defensar la nostra llengua i fer-ho també a través de la feina que fan les entitats i la feina que han fet personatges catalans i catalanes que han treballat molt perquè el nostre país segueixi endavant. Aquest és un homenatge a Joan Solà que s'ha dut a terme de la mà d'Òmnium Cultural. I en aquest cas, com a alcaldessa de la ciutat en funcions, vull agrair a la presidenta d'Òmnium Cultural i també a Joan Tres, que ha sigut l'encarregat i l'ànima de fer avui possible que tots estem aquí. També vull agrair al representant tinent d'alcalde de Cultura per haver també ajudat a que l'acte d'avui fos possible. Jo us diria només dues coses, seria molt breu. Bàsicament, a nosaltres ens enorgulleix ser una de les ciutats que tirem endavant aquest homenatge, però també de la manera que ho fem, no només perquè avui estem aquí i potser tenim aquesta vessant més lúdica a través del concert, sinó també per les altres activitats que hem organitzat a la ciutat, i una especialment important, que és que hem portat a Joan Solà a les escoles. Sant Cugat és una ciutat amb molts nens i nenes. Heu de pensar que hi ha un 22% de la nostra població que té menys de 18 anys. Això vol dir que el pòsit, el que els hi puguem explicar als nens i nenes de la nostra ciutat, de ben segur és una llavor que impulsem perquè l'endemà doni fruits. I per tant, crec que aquesta és una activitat que vull destacar especialment avui aquí, que és el fet aquest, que els nostres nens i nenes coneguin qui ha estat i la figura, la feina, la tasca que ha desenvolupat el gran lingüista Joan Solà. Res més, dir-vos que a Sant Cugat hi teniu casa vostra, que nosaltres seguirem amb aquests concerts aquí al claustre i que ens enorgulleix especialment començar aquestes nits del claustre amb aquest concert homenatge a Joan Solà i amb tots vosaltres, que sé que heu sigut companys d'ell i per tant amb aquesta faceta també que a ell tant li agradava, que era el cant coral. Moltes gràcies i bon vespre a tothom.